Corporació Valenciana, l'últim Consell d'Administració de la nostra empresa, l'empresa que coneixem des de fa quasi 24 anys. Van acabar amb aquesta empresa i va néixer una nova radiotelevisió valenciana, la Societat Anònima, que és com la vol el Partit Popular, sense treballadors, sense identitat, sense producció pròpia i sense tota la corrupció que els ha acompanyat al llarg dels últims anys. Ells esperen que Rosa Vidal vinga, que es faci càrrec d'una empresa que no té corrupció, que no té deute, però això no és la situació real és que anem a veure naixer una empresa que no és més que la filla de la corrupció que aquestes persones han deixat. I anem a continuar treballant perquè tornen a l'empresa tots els treballadors que se n'han anat en els últims mesos i perquè els gestors de Radio Televisió Valenciana paguen tot el que han fet en aquesta empresa. Era l'últim aquelarre de destrucció de l'empresa. Diner, la liquidació de les dues empreses, que se liquiden transferint a la Generalitat un deute de més de 1.500 milions d'euros, que és el que ens ha costat la parranda del Partit Popular en Radio Televisió Valenciana i tota la xarxa clientelar, les empreses, els enxufats, en fi, tot el show. I després fusionant la ràdio amb la tele i canviant el nom, i ara serà una sola empresa que es dirà RTBB-SA. Nosaltres firmem l'acte, aleshores hi haurà una liquidadora que s'encarregarà de finiquitar aquesta empresa i demà mateix o esta vespre aniran al registre mercantil a registrar la nova empresa i a partir d'ahí s'anomenarà la directora general, els consellers i començarà el nou consell. Suposa que amb l'estratègia de jo no sé nada, esto es el pasado, tal i que qual, però bueno, ja ens encarregarem de que els perseguisca i s'hi ha passat, no? Perquè i s'hi ha passat té noms i cognoms i molts afectats, moltes persones, moltes famílies i una gran destrossa per a tot el país, no? Per a la cultura, per a la informació, per a la democràcia, per al sector audiovisual. Per al sector audiovisual, que evidentment l'han deixat destruït. De fet, avui se donen els premis de l'Associació d'Actors i enguany no donen el premi al doblatge perquè no ha hagut res de doblatges. Això, més clar aigua. Pues nada. Bueno, vaig entrar, que ja és la una. Vinga. Hola. Sí, damunt, les hores són curioses, eh? Són bones, és que dinar igual. Es queden a les 9 de la nit, ara a la 1, però a veure si a les 3 ja no podem aguantar. Pues portaran bocates, no? No puc aguantar dos dies. Si fora per això, no teníem sopar, eh?